decadència estira ous i quatre pals i l'elegància d'immortals i opis és sana. Després que aquesta gent tan ufana i tan superba no deixi parlar el meu poble mentre expulsa ma germana immigrant. Després de l'escamot dixant i de les ràtzies al Raval i deixar els àrabs tremolant. Després que el que és fonamental, inqüestionable, marxi i deixi sensacions de pesadesa i seguim vomitant. Després de pregar per un salvavides miserable i condescendents entonéssiu l'atur. Després d'equiparar treballar-nos d'un futur amb competició irresponsable i mediocre però pur i a males. Bategéssiu la propietat intel·lectual, els intel·lectes més mediocres a la sal de la cosa més bonica, la música ens és igual si vens a males. Seguim a cada pas a sol somiant amb bales. Després d'haver abraçat a tanta gent, cridar el nostre odi als quatre vents, no va ser cap llàgrima de més per cap mort que no s'ho valgués, i menjar-nos assassinats que són accidents i buidar-nos l'ànima, contractes d'obra i servei. Quan legislava l'Opus deia